Estem fent 5.000 calçots. A part de les botifarres, la pluma, la grana, tot. I aquí estem barallant-nos amb el vent perquè ens està fotent una miqueta per l'ancla, que ens costa molt fer els calçots. Però bueno, intentarem acabar de fer els 5.000. Bueno, hem arribat al voltant dels 300 menús venuts. Estem molt contents perquè és la nostra cota màxima. I a la tarda continuarem en servei de bar i una miqueta musiqueta i a veure, sou tots benvinguts. Som entre 25 i 30 persones que estem treballant aquí tot el dia i després quan acabem haurem de recollir tot. Bueno, esperem que l'any que ve ho tornarem a fer perquè pensem que ha sigut un èxit i l'any que ve tornarem a fer-la. Us esperem el divendres sant que farem 60 quilos de pasta de bunyols com cada any, amenitzat amb vi dolç, i estarem aquí tot el dia fent bunyols i esteu tots convidats a venir a buscar bunyols.